Salvador. Aquesta història transcorre en la prehistòria i demostra que, des de sempre, junts podem fer les coses millor i que la unió fa la força si junteu els nostres coneixements. Aprendre junts perquè tots i totes tenim coses valuoses per ser compartides. Desitgem que us agradi. Hauríem de fer provisió de llei. Ja estem entrant al temps de gel i ens hem de preparar. Bé, quan tornin els caçadors i la posin, els posaré a recollir força llenya. Ja haurien d'haver tornat. No et preocupis, dona, només fa 2 dies que descansar. Però en el rebost no queda car, ni seca ni fumada. Hem d'esperar que algun animal gros caçaran. Què en penses tu, bruixota? Fins que no arribin no ho sabrem. Però m'estranya que triguin tant en tornar. Potser és que han caçat grans animals i els hi costa transportar. Escolteu, he vist un home que corria molt i no pot ser un altre que en llebre. Això sembla que els caçadors estan tornant. Bé, quan arribi en Llebre ens explicarà com els hi ha anat la cacera. Vaig a preparar alguna cosa per menjar. I jo ballaré la foguera perquè no s'apagui. En llebre, com que corre tant, ens deu portar molt d'avantatge. Bé, aniré a preparar herbes que els donin força. Honorable cap, he deixat a la colla un gaire lluny d'aquí. Aviat arribarà. Benvingut, Llebre. Reposi, quan recuperis l'alè, explica'ns com els hi ha anat la cacera. Estan tots bé i algun ferit? No, estem tots bé. Estem cansats, però bé. I la Daina, com s'ha portat? Honorable, ha estat molt valenta i treballadora. Heu aconseguit caçar algun animal gros? Em sap greu dir-vos que no hem tingut sort. Doncs quan ja havíem cercat un ramat de búfals, el foc d'un incendi llunyà els ha espantat i ha trencat el nostre setge. I l'únic que hem pogut portar és un porc senglar i 6 conills. Au, nits, ous. Amb això no passarem el temps de gel. Ja escolto les veus dels caçadors. Ara sí que són aquí. Mare, pare, ja hem tornat. Benvinguts, caçadors. Descanseu i recupereu forces. Honorable cap, sentim el bon per tornar de la cacera amb poques peces i petites. Estimat Cotra, ara l'important és que heu tornat. Però d'aquí poc vindrà la noia al gel. Això és cert, però ara toca descansar. Demà en parlarem. Apa, mengeu i reposeu. I reposeu, ja trobarem solucions. Veritat, bruixota? Sí, és cert. Ara no s'ha de preocupar-se. Demà farem un ritual i decidirem el que fem. Vinga, dormir, dormir. I vosaltres dormiu. Jo mouré el foc perquè no s'apagui. No, dormiu vosaltres. Jo vigilaré. D'acord.
Bon dia, mare. Em sembla que ja has dormit. Ja ho faré després. Jo donaré de menjar als caçadors. Ets molt amable, Daina, així descansaré. Bon dia, companys. Que agradable s'està un altre cop a la cova, veritat? No cridis tant, que avui dormiré una miqueta més. Mandrós, tu sempre vols una miqueta més de menjar, una mica més de dormir. Una miqueta més. Companys, recolleu les armes siestes i poseu una cullera per escoltar les paraules del clan. Estimats caçadors, de vosaltres depenem tot el clan, i durant que estem a les portes del gel i no disposem de molt menjar, tindríeu que cercar com aconseguir-ne més o passarem molta fam, i també portar llenya abans del fred. Hauríem de tornar a sortir de cacera abans no nevi. Ja ho hem intentat, però ara no hi possibilitat de temps. A més, els animals han començat a migrar a llocs més càlids. I si emigréssim també nosaltres darrere dels animals? Però no hi ha temps de preparar-ho, no aniríem gaire lluny sense atrapar-hi a la neu. No tenim cap seguretat de trobar una altra cova. Jo podria avançar-me i cercar un llaf. Ho poseu molt negre tot això. Segur que hi ha una solució. La situació és greu, però no desesperada. És cert que tots esperàvem una bona cacera i no ha sigut així. I vosaltres no sou culpables que els búfals s'espantessin per al foc. I què podem fer? De moment fer el que tenim més a la vora, omplir el fons de la cova amb llenya per deixar que s'assequi, fer les racions de menjar més petites i per últim, caçar qualsevol animal, per petit que sigui. Ous dels nius i fruits dels arbres que quedin. Doncs no parlem més i ens posem a la feina. Home, parlem una miqueta més. Crec que tinc una solució. Vale? Només hi ha un animal que podem caçar, no migra fins després de nevar. Això ens donaria temps de preparar-nos i amb un de sol ja en tindríem prou. De quin animal estàs parlant? Ja el coneixeu, el mamut. El mamut? Sí, és prou gran com per tenir carn durant força temps, si la conservem, esclar. Crec que té raó la Nux. Si aconseguíssim caçar un animal així de gran, podríem sobreviure tot el temps al gel. Però no, mai ningú ha caçat un mamut. Jo no sabria com fer-ho. No crec que siguem prou caçadors ni tinguem les armes adequades. Doncs no hi veig cap altra sortida. L'Esparver té raó. Som pocs per cercar un mamut. Ens esclafaria de seguida. Això ja ho veiem, però el que no veiem és com no cal. Això és més perillós que tres i un junt. Una mica més. No una mica més, moltíssim més. Les nostres filles es poc malfarem amb el platge de gruixut que té. Però podríem observar els seus moviments, aprendre els seus costums i trobaríem els seus punts febles. Daina, per espiar un animal es disposes amb temps i nosaltres només disposem d'una lluna nova fins que comenci el temps del gel. Silenci! He escoltat alguna cosa sospitosa. Agafeu les armes i amagueu-vos, que algú s'acosta.
persona i sembla que ve sola, però vigileu per si ve algú més. Cap, jo vigilaré. Apropa't, dona, no et farem cap mal. Gràcies, sou persones de bé, tenia por. Sigues benvinguda. Ve hoy de por. Vine, seu amb nosaltres i explica'ns què fas sola aquí. Estimats caçadors, si encara teniu forces, aneu a cercar llenya abans del gel. Jo ja he dormit i tinc forces. Jo no estic cansat. Jo també hi aniré. Jo vull dormir una mica sola. Doncs tu, os mandrós, carregaràs una mica més de llenya. Anem, companys, que ja ens espavilarem per menjar. Jo aniré a buscar net i herbes ramalleres. Què explica aquesta jove? Com ha arribat fins aquí? Es diu Bruna i es va explicar que fa 3 dies que va sortir de societat. I que varen anar a una platja per cercar menjar diferents. I que... Daina, calla i deixa parlar la... Vaig separar-me del... No, vaig anar amb... Volia anar amb els meus germans a unes caigues que trobaríem lleons marins i foques. I com que per la platja era difícil d'arribar-hi, van anar corrent per la muntanya. Daina, calla i deixa parlar la Bruna. Però tot això ja ens ho ha explicat. No estimada, jo no ho he escoltat. Vaig separar-me del grup per anar a buscar llit i va començar a ploure molt fort. Jo cridava els meus germans, però la pluja i el vent feia molt fort. I aquí els vares veure. Sí, no sabia com tornar a acampar. I van estar 2 dies soles. Sí, però sé cuidar-me, per les nits dormia d'altres arbres per protegir. I la recompensa has fet? No sé, voldria tornar al campament, però no sé per on. La de... La Bruna es podia quedar amb vosaltres, veritat, mare? Esclar que sí, oi que? Sí, esclar, però expliqueu-li la dificultat que passarem en el temps de gel. Quina dificultat, podeu tenir una cova tan gran com aquesta? La cova no és el problema, és el menjar. Els caçadors no han pogut portar prou menjar com per passar el temps de gel. Si els animals més grans emigren, no sabem com viurem. Els mamuts triguen a migrar. M'haig de caçar d'un mamut, no poder. Els del clan del mar fa molts anys que van... Fa molts anys... Ah, sí. Els del clan del mar fa molts anys que van aprendre a caçar mamuts. Ah, sí? I com ho fan? Es tracta de vigilar uns quants dies al ramat sense cap peix.
Jo m'ho pensava, això. Segueix, segueix. Quan saps els seus costums es fa un forat per on acostumes a passar. I procurant que el lloc sigui estret. Aleshores, amb els rajos del gènere se'ls obliga a marxar en direcció al forat i així un mamut cau dins el forat. Noia, m'has deixat bocabadat. Tu creus que nosaltres ho podríem fer? I amb això, i amb el forat ja és més fàcil casar-nos. Quan saps els seus costums, després d'esbarcar la salem secada fumada. I així dura molt. I fins i tot el deixem congelat al temps del dia. Ja m'ho pensava que es podia fer. Noia, No disposem de temps per preparar-ho al conservador del forat. Tinc un pla. Ajudeu-nos a tornar al nostre poblat i nosaltres us ajudarem a caçar-hi un bon. em sembla molt raonable, tu. Penso el mateix. Però no disposem... Quan més aviat ens posem a moviment, millor. Cap, si em sembla vaig a mirar els caçadors. No cal, ja sento que torna. Hem deixat llenya plena fins a dalt. No ens faltarà per temps de gent. Què més voleu que fem? Estic molt content amb vosaltres. Ara veiem que farem una reunió del Consell, que hem de prendre una decisió. I tu, bruixota, invoca les forces de la natura perquè el que decidim ens sigui beneficiós. Jo, la bruixota aquest plan. Crido a les forces de la natura perquè els nostres pensaments guiïn les decisions més beneficioses pel clan dels turons, que les caceres siguin més propícies i que els animals sacrificats regneixin en el món dels seus avantpassats. Estimats caçadors, mentre cercàveu llenya hem pensat de com proveir-nos de més menjar i aquesta jove, la Bruna, ens ha proposat un pla. Ens ha dit que l'únic que podem fer és caçar un mamut. Això és impossible! Companys, escoltem-la. No podem ficar-se amb pares. Calleu, que ens expliqui com es fa i després valorarem si es pot fer o no. Calleu i escolteu. Parla, noia. Entenc els vostres temors, però jo mateixa he estat caçant mamuts. Natura, deixeu parlar. La gent del Carnaval fa molts anys que va aprendre a caçar mamuts. És molt perillós estopar-se un mamut. És que no cal acostar-se. I com podem fer un animal si no ens atopem? Això és més perillós que 3 a 1 junts. Una mica més. Ai, això, explica'm una miqueta més. Ho explicaré si em deixeu. Tots calladets, Es tracta de vigilar uns quants dies al mar, sense que es vegi. I amb els boscos enceses se'ls obliga a marxar en direcció al forat. I així cau un
animal o un altre dins del forat i es remata. I aleshores es remata. Jo confio de tot en tu, noia, però no disposem de gaire temps. La gent del meu poblat us pot ajudar. I on és el teu poblat? És a prop del mar i ella s'ha perdut. L'hauríem d'ajudar. Ai, Quants dies has quedat fins a arribar al teu poblat? 2 dies. Així no és tan lluny, ho podria buscar. I com és el teu poblat? L'última vegada el varem perdre tocant al mar. No gaire lluny de l'aigua. Hi havia 2 illes de 2 roques negres. Jo conec aquell lloc, I com s'hi pot anar? caminant en direcció al sol llevant. Jo acompanyaré l'alumne al seu poblat. Ets molt amable, Rosa. Qui més estaria d'acord en acompanyar la noia al poblat? Doncs ara dormiu. I demà al matí anirem a cantar al poblat. Silenci, caçadors! Escolta, veus, algú s'apropa, amagueu-vos, algú s'apropa. Aquí hi havia gent i deuen haver marxat no fa gaire, encara hi ha el foc encès. Anem en compte, que no sabem si som de fiar. Podem descansar aquí, després cercarem a la nostra germana. Germans, estic aquí, estic bé. Per fi et trobem. Vigileu, noies! Companys, baixeu les llantes. Aquestes persones són els meus germans. Són bona gent. Benvinguts, veniu i descanseu per al foc. Germans, aquestes persones m'han acollit. Són bona gent. Us estem molt agraïts per haver acollit a la nostra germana. Fa 2 dies la vàrem perdre enmig d'un foc greu. La vostra arribada ha sigut providencial. Just anàvem a retornar-la al vostre poblat. Més gran és el nostre agraïment. A més de tornar-la, hi ha una altra raó per la que volem anar al vostre poblat. Jo puc anar? Germans, aquest clan ha tingut molta mala sort a l'última cacera, abans del temps del xec. Les vaig proposar que nosaltres se'ls ajudaríem a la caçar un mamut, nosaltres els ajudaríem a... Si ells ens ajudessin a tornar al nostre poblat, nosaltres els ajudaríem a caçar un mamut. Doncs ells no tenen experiència en això. I jo puc anar al teu poblat? Si no ho fem així, és possible que tots morim de fam. Entenem el vostre problema i crec que si parlem amb el vostre cap ho comprendran i us podrem ajudar i fins i tot podríem caçar 2 mamuts abans no migrin. Els meus caçadors són valents, però no saben com fer-ho. No us preocupeu, nosaltres us guiarem i ensenyarem. A canvi que us ajudem, també ens podríeu ajudar. En què us podríem ajudar nosaltres? Fa una lluna que el nostre senador va morir i la Bruna, que estava prenent a ment dels seus remeis i cures, no va prendre tot el que en sabia.
Ara necessitem algú que cuidi la salut del pla. Jo puc anar al teu poblat aquesta vegada. Estic d'acord, Daina. Ara mateix començaré a treballar amb la vostra bruixeta. Daina, ets també el generador. Seria un joc d'altre plans. Això està molt bé. I mentre la Bruna aprèn, la nostra bruixota podria anar al vostre poblat cada cop que us calgui. Estàs d'acord, Cas? Esclar que sí. I tu, bruixota? Ajudaré el clan del mar quan faci falta. Doncs confirmem aquest pacte. Ara aneu tots a dormir i demà a Trem d'Alba els meus caçadors aniran amb vosaltres per iniciar la cacera del mamut. I la Bruna es quedarà aquí fins que aprengui tot de la nostra bruixota. Apa, noies, poseu-vos a dormir. No puc, em fa molta il·lusió quedar-me amb vosaltres i aprendre a ser remella. I a més, tinc un secret, però no li digueu a ningú. Un secret? Conta, que jo tampoc no puc dormir. Hi ha un caçador vostre que m'agrada molt des que el vaig veure. Ah, sí? I qui és? Em sembla que li deu contra. Mira-la, aquesta se'l cria vell. Doncs jo també tinc un secret. També? M'agrada el teu germà, no sé com es diu. Crec que ell també em mira molt. Estem molt contents que s'agradi el vostre que sigui, però volem dormir. Jo vull una miqueta més. Prou de xerrameca, que volem dormir. No us feu cas, noies, que el que tenen és enveja. Parlem una mica més bruixa que ens assabentem de tot. Anem a dormir. Que els caçadors tenen que estar descansats per demà. Sí, millor, que demà hi ha una cacera i hi ha clients. Say
té importància. Fins demà que encara quan de sol, de calor ni de calor. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola, mentre tinc a caure's